Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers crearem altres espais per escriure en la nostra llibreta de reutilitzats o junk journal. Molt bé, doncs aquest cop el que farem servir serà diferent cartonatge, que he agafat un paper, uns mocadors de paper i una colònia. Tinc companyes que me van guardant cartonatges macos i els hi agraeixo, i el que avui volia fer són targetes. Les podia fer de paper decorat, comprat, però aquest cop ho faré amb paper de cartonatge, que està prou bé, a més és doblet, i decorar-lo una mica per fer-lo servir per després escriure. Tinc aquí una mica de material preparat, aquí al costat, i jo crec que ja podem començar. El primer que necessito és saber primer on ho he de posar, on les vull posar, per una mica la mida. I sé que tinc aquesta butxaca, que aquest marró m'hi aniria força bé, i la butxaca de la bossa que vam fer de paper, que era una bossa de paper de xocolata, que aquest rosa també m'aniria bé. Llavors agafaré una mica les mides i retallaré la targeta per a que m'hi entri. Aquí hi ha unes lletres que no vull que apareguin, i la targeta, si arribo fins a dalt, fins aquí on hi ha la solapa de la tapa, me fa uns 10 i mig. Miro si m'hi cabrà aquí, de sobres, per tant aquesta estarà bé. Aquesta és més fàcil perquè ja té una amplada bastant petita, i aquesta sí que hauria de fer que fos de 7 i mig, 8, i també de alt que no passi dels 11. És aquesta la que serà més, que hauré de retallar més. Per tant, ho puc fer amb les tisores o amb la meva supermàquina. Perdoneu, la cola, com sempre. O la cola. Gràcies. Anem a veure. He dit quan he dit. He dit que no me'n recordo, per tant ho hauré de tornar a mesurar. He dit, aquí. 7 i mig. 7 i mig per uns 11. Doncs aquí trauré aquesta banda i aquesta, bueno, aquestes les solapes de la... Aquí, això ja ho puc treure ja. Aquí traurem, aquí on hi havia la cola. Aquí. I ara això m'ha de fer, he dit 7 i mig. Més o menys 7 i mig. Comprovem. Agafo la llibreta, que la tinc aquí. I la targeta aniria aquí. Perfecte, no? Sí? El que passa que anirà d'aquest costat i això és el que decorarem. I l'altre, aquests cartrons, l'altre que és aquesta rosa, que l'amor s'hi posa, traurem aquí on acaba la solapa, aquesta, i aquí on acaben les lletres. A veure que no m'hi veig. Aquí. I les cantonades, com que ho he fet amb les tisores, no m'han quedat perfectes, doncs les repasso una mica. Qui sigui molt bona tallant amb tisores, doncs se pot fer amb les tisores, no passa res. O amb un cúter o un gabinetet. Molt bé. Això per aquí. I vaig a mirar, que suposo que sí que m'hi cabrà, perquè ha quedat força petita. Butxaqueta. On està la butxaca? Rosa, que l'amor s'hi posa. Verd. Groc. Ui, quin riure. Aquí, ja la trobo. Molt bé, aquesta aniria aquí. Perfecte. Doncs ja hauríem acabat. Això ja és espai per escriure. Una targeta i a darrere blanc o a darrere marró per escriure. Però deixo la màquina de tallar aquí, que no me caigui.
m'ha caigut una cosa, la replego després. Això és una targeta, però ara estaria bé decorar-la una mica. El primer que faré serà fer forma de targeta. Per fer forma de targeta necessito una targeta que ja m'agradi, per exemple, i retallaria, o simplement és agafar una punta i fer-li una forma. Clac. Aquesta d'aquí passe a l'altre costat, donant-li la volta, torno a fer, que se m'ha girat, la tinc aquí, la passo cap a l'altre costat i ara ja tinc la mesura per fer les dues puntes iguals. Pam. Ja tenim les dues, la forma de targeta, sí? Vaig a tallar les puntes de baix, que també es pot fer amb la maquineta o amb una mica de traça, una mica arredonit. No necessitem perfecció, necessitem passar-ho bé. Pam. M'agrada fer les puntes arredonides perquè d'aquesta manera quan entra i surt la targeta és més fàcil. Ara farem una mica de color i m'he triat un parell de cosetes aquí, a veure si encara m'agraden. La veritat és que hi ha moltes capses que tenen un disseny que ha agafat així, ningú diria que és una capsa de mocadors. Hi ha dissenys força macos que potser tota la capsa no acaba d'agradar, però quan agafes un tros queda força bé. En aquesta targeta el que tinc aquí preparat, moltes coses tinc preparades aquí, tinc uns ocells que són d'un mocador d'aquestos de paper, que l'encolaré aquí a la part del davant, trec aquest, amb collage. Aquest capet que surt per aquí també el trauré, perquè tot i que el disseny ja està bé, hi puc afegir-hi alguna coseta, no? El que no sé si fer només un o tots dos. Els poso tots dos, no? Arribaran justets, però els poso tots dos. Un moment que preparo la cola. Bé, necessito molt poqueta, però ja la tinc aquí. Primer mullo l'espatlla, no vull posar. Retiro això, que em sembla que anava més o menys per aquí. Així. I ara aplico. Aviam, hem dit que entrin els dos. Bé. Força bé. I ara, això sempre molt suau i de dins cap a fora. Si no se'ns trenca el paper, de dins cap a fora. Amb molt de carinyo. De dins cap a fora. Giro. S'haurà de deixar assecar una mica. Mentrestant aniré preparant l'altre. Molt bé. Així. I això el que puc fer, quan s'assequi, el que faré és tallar-ho. Passo aquí una mica a la vora. Estupendo. Força bé. Molt bé. Ho deixo aquí. Els ocellets encara en tinc un parell, els guardo. I passem a la següent, mentre aquesta s'assequi una mica. La següent, què hi farem amb la següent? Doncs tinc això que ho he de tapar, les cantonadetes, doncs el mateix. Aquest veieu el que us deia. Si teniu una targeta que us agradi la mesura, que la podeu fer vosaltres, doncs simplement és agafar i
retallar una punta i retallar l'altra punta. Veieu? Ja està. Faré un foradet aquí. Aviam, aquí. El més al mig que puga. Ho podria mesurar, però no ho faré pas. Una mica més, no, una mica més a baix. Aquí. Aquí. Molt bé. I passarem les cantonades de baix. Ui, tot vola avui. Molt bé. I l'altra cantonadeta. Molt bé. I som-hi, una mica de color per aquí. Aquesta, doncs aquesta, ja que he utilitzat el collage, doncs continuarem el collage. El que m'estic donant compte que potser m'he equivocat de costat. Bueno, a veure, ara ho explico. Si fico el collage aquí sobre... Ah, ja sé com ho arreglaré. Aquí sobre hi posarem una cinta i ho cobrirem. A veure, collage, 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 collage. Un superpaper que tinc que m'encanta. El podem posar una punteta. Sí, tallarem un tros. És donar-hi un toc, tampoc. Però si no després... Què tal així? Bé, no hi pensem gaire. Tot queda bé. Primer mullar la part de baix. Em penso que en un altre vídeo vaig dir que fer-ho amb cola de barra també surt, però per si de cas. Què tal així? Aquí no m'arriba la cola. I ara cap a fora. Quasi ni apreto, el pinzell, només mullo. La cola se suposa que després quedarà transparent. Esperem que sí. I ara el que faré és giraré i m'hi posaré un detall aquí. Petit, petit, petit. Petit, petit. A veure. Aquí se m'ha arrugat. Doncs no hi haurà detall perquè se m'ha trencat el paper. No passa res. També queda bé. S'ha de deixar secar. Li passaré, vaig agafar el secador, vaig a buscar el secador i faré un segon. Molt bé. M'enric perquè quan he posat el secador ha marxat tot volant, però hem recuperat i aquí tornem. Està amb les dues targetes. Tallo una mica el sobrant. Com veieu, per tallar és millor girar la targeta perquè així veus més bé el que et falta tallar, veieu? De l'altra manera costa una mica saber per on vas. Així es talla millor. I fins i tot si se vol, se pot passar una mica una llima. No està encara sec del tot. Ups, però anem per feina. Molt bé. Dissimulo el poquet blanc que s'ha quedat. D'acord? I aquesta ha quedat força bé. Amb el secador també les peces de cartró o de paper tendeixen a voltar-se una mica. El que s'ha de fer és després posar-ho sota un llibre o un parell de llibres i continuar. Molt bé, en aquesta vull tapar les lletres i jo crec que just amb aquesta cinteta se me taparan. Per tant, hi posarem cola. Aquí. I taparem. Podria aprofitar aquesta cola. Ui, aquesta cola d'aquí. Que si no, l'hauré de tirar. Així. Molt bé.
i que tapi les lletres. Perfecte. Molt bé. Tallarem per aquí. Tort. I tallarem per aquí. D'acord, i ara hi posarem una punteta de cola a les puntes, una punteta a les puntes, perquè no se desfili. Sí? D'acord. I a l'altre, hi volia posar una mena d'agafador, així, que és com xum-xum. Ja m'agrada. I en comptes d'encolar-la, aquesta cinta, una mica més a baix, potser, sí. El que faré és grapar-la. 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Doncs ja tinc les dos, que tenia més preparat per aquí. Posarem un altre detallet, que el tenia preparat aquí. Un imperdible, un trosset de collaret. Això es pot clavar per aquí. És un detall, Molt bé. I aquesta la deixarem així. No està gaire... No estan seques del tot, però aquí aniria aquesta, sí? I escriure darrere. I aquí aniria aquesta, que encara no està seca també. I ja tindríem 2 espais més per escriure.